Hola, sóc la Mercè i et presento el teu remei natural per una vida plena i energètica, Floradix. Floradix és un complement vitamínic natural que combina ferro orgànic amb vitamines, extractes d'herbes i sucs concentrats de fruita. Aquesta fórmula proporciona els nutrients essencials que el teu cos necessita, especialment durant èpoques de decaïment i astènia primaveral. Qui ho necessita? Embarassades, esportistes, vegans, persones amb anèmia o baixes de ferro. Com es pren? És senzill, et recomano 2 vegades al dia, 10 o 20 mil·lilitres segons la teva edat. Ara tens la clau per tenir més energia. Fes-te amb Floradix i descobreix el poder de la natura. Estem aquí per assessorar-te a les coses bones al carrer Major 12 de Molins de Rei, 93 680 11 94.